bossuts, piercing al narras tens al cap. El casal fomenta com canviar les coses. Abandona la ruïna que li aporta el seu sofà. Sap aprofitar el màxim de les hores. Ella hippie tendre no és per cap concert d'esca. Només té temps per a pensar que la rescate. A canviar la enginyeria per aprendre català. Pregona la llibertat de tot un poble. I han creuat mirades però mai no s'han atrevit a canviar alguns versets i un escassallet. Ell espera perquè arribi una data especial i ha pensat que el 9 d'octubre és d'entranyable. Sepulcra el silenci, respecte d'enamorats, aus externs de radicals, el dictamine. Però hi ha algunes normes per no creure en majestats, perquè continuant igual no podem viure.